donar les gràcies per ser avui aquí. Fer un departament de promoció econòmica era necessari aquí a Vilassar i ens hi vam posar. L'objectiu de posar la tecnologia al servei de la transformació de l'economia de la nostra província. I comentar-vos que començarem amb la ponència d'en Xavier Gallardo, després hi haurà una pausa cafè i 3 experiències locals, 3 experiències del polígon que ens serveixen d'experiències vivencials pel que representa noves tecnologies. I un espai final per posar en comú, perquè puguem qüestionar, perquè puguem preguntar, perquè puguem debatre i marcar nous objectius. Aquest acte bàsicament vol promocionar la col·laboració entre totes les empreses del polígon de Vallmorena, a més de l'Ajuntament esbrinar quins són els aspectes en els quals pot ajudar perquè les empreses incloguin la digitalització i la desenvolupin en el seu marc de desenvolupament.